Soc un maulet dels Països Catalans. Soc autonomista. Recolzo l'Estatut. Soc federalista. Vull l'autodeterminació. Nosaltres som independentistes, no nacionalistes. Catalunya... triomfant? Tornant si rica plena... Ai? Jo soc de la República, independent de la Catalunya Nord. ¡Qué jodido, nen! Jo soy de Cornellà. Jo soc patriota català, de debò, entès? Jo vull tresor meu l'estat català.